La diferència entre la gestoria cases i un govern és que els governs fan polítiques, han de fer polítiques i la gestoria gestionen. I si han de fer polítiques, els governants s'han de plantejar quins són els drets que han de preservar. I per tant, se'ls pot preguntar als nostres governants: vostès creuen que l'emancipació dels joves és un dret? Vostès creuen que els nostres joves i les nostres joves tenen dret a crear el seu projecte de vida? Perquè si ho creuen, seria possible aplicar algunes polítiques concretes perquè això els ho permetessin fer? Les nostres propostes són propostes transversals, que no afecten específicament els joves, però sí que hi ha quatre temes que em sembla que són claus per veure si realment les polítiques que s'han fet tenen alguna cosa a veure o no amb la possibilitat de que els nostres joves s'emancipin. El primer, em penso que ja ho he dit en Pau, és el tema de l'educació. Com pot ser que en un país on es pretén que els joves comencin el seu projecte de vida formant-se, s'hagin apujat les taxes universitàries de la manera que s'han apujat, o les taxes de formació professional? Justament els empresaris es queixen de que no hi ha prou tècnics de formació professional. Podem crear tècnics de formació professional si estem impedint l'entrada a determinades capes de la població a aquests estudis que són elementals, que són bàsics? Aquesta és la primera que no han fet. Hi ha una segona, que és el tema laboral. Hauríem de treballar i de pensar en ocupació més que pensar en empresa i prou? L'empresa del nostre país realment es preocupa per generar ocupació o es preocupa només per fer el negoci fàcil, el negoci ràpid i el negoci simple? Ja ho sabeu, hem estat dient tots aquests dies, nosaltres hem fet una proposta clara per generar ocupació a les comarques gironines amb uns nínxols d'ocupació, molts dels quals són específicament els que els joves estan intentant treballar en aquests moments. La tercera pota és l'habitatge. S'han fet polítiques d'habitatge? Abans amb el govern d'Esquerra se'n feien de polítiques d'habitatge. S'han fet polítiques que facilitin el lloguer? S'ha demanat als bancs que posin els pisos que tenen de manera fraudulenta esperant mantenir els seus guanys, i mentre es gestionen els governs els posaran a disposició d'un lloguer social que permeti no només a les famílies desnonades, que ja hem estat parlant durant tota aquesta campanya, sinó també als nostres joves que puguin fer aquest pas de l'emancipació? I per últim, escoltem els joves? Quan estem parlant de democràcia transparent, quan estem parlant de democràcia participativa, estem parlant de que tothom pugui participar en la presa de decisions. I estem parlant que precisament la gent que està tenint aquelles idees més innovadores, les idees que ens poden rellençar cap al futur, que són els joves, probablement ens els escoltem poc. Però és que no posem els mecanismes per escoltar-nos-els. Per tant, nosaltres reclamem que hi hagi, evidentment, una llei de participació que permeti prendre decisions molt concretes a la ciutadania i no esperar només que votin els seus. Mireu, això se'n diu polítiques d'esquerres. Aquests dies no me n'he cansat de dir-ho. Cal una alternativa d'esquerres, una alternativa nacional i d'esquerres en aquest país per disputar-li l'hegemonia a la dreta que rinclona de tota la vida, la dreta que ha cobrat sempre, que només governa per uns quants, que no ha tingut el coratge ni el valor de tocar la butxaca dels seus amics i que està fent un politiqueig més que una política. Nosaltres reclamem polítiques d'esquerres, ens proclamem en aquests moments l'única alternativa nacional d'esquerres que hi ha en aquest país, no pas per voluntat pròpia, sinó perquè ens han deixat abandonats en fent aquesta tasca. Per tant, si ens han deixat abandonats, volem seguir-la fent, volem seguir-la fent bé i volem seguir-la fent amb el vot dels joves, amb el vot de les dones, amb el vot de tots els ciutadans i ciutadanes que creuen que hi ha alternativa, que creuen que hi ha una altra manera possible de fer les coses.